Som aquí a l'Orfeó Badaloní i el que estem fent ara mateix és una activitat de musicoteràpia a través de la pròpia cultura i ho fem en ritmes en companyia. Estem fent ara mateix un estudi per veure si les persones que estan en rehabilitació comunitària hi ha una millora a través de fer aquestes sessions. I després el que es farà és amb un grup control veure si hi ha una millora significativa de les persones que han fet i han gaudit de l'activitat en relació a les persones que estan fent un procés de rehabilitació estàndard, diguem-ne. La meva valoració és molt positiva. En molt poquet temps podem veure com la música serveix per connectar-nos, com les persones comencen a somriure d'una forma molt espontània, com es comencen a vincular i a establir vincles entre elles d'una forma molt fàcil i molt ràpida, i a través d'aquestes activitats ajuda als processos de recuperació.